Hola, bon dia Catalunya, això és Superflash Aula d'Acollida, com esteu? Estem fent un programa de ràdio des de l'Institut Marina. Jo sóc el Hazan i aquests són els meus companys, el Khalid, el Kamar, l'Aisha, l'Ikram, el Khalid i la Nayelis. Abans de res, en Kamar ens informarà de la notícia curiosa del dia. Bon dia, Kamar! Bon dia, Hassan. Saps, un home disfressat del superheroi Batman s'ha presentat en una comissaria de la policia del nord d'Anglaterra i ha entregat un home que la policia estava buscant per delictes d'estafa i robatori. Els agents de la comissaria de la Pobla han fet públic el curiós accident que va passar la matinada del 25 de febrer passat i del qual s'han vist imatges gravades per les càmeres de seguretat. Segons ha indicat un policia, es desconeix la identitat del misteriós home disfressat que va marxar sense donar cap dada personal. La mateixa font ha confirmat que l'home que va ser entregat per Batman va ser detingut i haurà de respondre davant de la justícia. Deixo pas a l'Aisha i l'Ikram que avui tenen un convidat molt especial al programa. Hola, som l'Aisha i la Ikram. Avui al programa tenim un convidat molt especial i es diu Maher Zain. Maher Zain és una gran estrella de la música musulmana. Hola, bon dia Maher Zain. Avui et farem unes preguntes. Hola, bon dia Aisha i Ikram. Gràcies per haver-me convidat. D'on ets, Maher? Soc de família libanesa, però visc a Suïssa i vaig emigrar quan tenia 8 anys. Quants anys tenies quan vas començar a cantar? Més o menys 15 anys. Quin és el títol del teu últim disc? El títol del meu últim disc és Ramadan. Quina és la teva cançó preferida? La meva cançó preferida és Barakallahu Lakuma. Moltes gràcies per concedir-nos aquesta entrevista. Sabem que has de marxar ràpid perquè tens un concert. Sí, gràcies a vosaltres per convidar-me. Ara per tu i per a tots els nostres oients escoltarem la cançó que tant t'agrada. Per tots vosaltres, Barakallah Lakuma. I tot seguit el Khalid us informarà dels esports. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Bon dia, esportistes. Soc el Khalid. Us presento els esports del Marina. El passat divendres 17 d'abril, els alumnes de primer d'ESO van anar a Granollers a fer diferents esports amb altres escoles i ells van acompanyar els alumnes de quart que feien de monitors. La jornada va ser un èxit. Khalid, disculpa, però t'haig d'interrompre perquè tenim una notícia d'última hora. Malauradament hem de parlar d'una tragèdia que acaba de passar ara mateix a l'hora d'educació física. I és que mentre un dels equips de futbol del Marina estava entrenant un xut llença amb poca
traça i massa força ha fet que la pilota es quedés penjada al sostre de l'institut. Els jugadors hauran d'estar uns dies sense practicar fins que els tècnics recuperin la pilota. Us deixo amb la Nayelis, que ens informarà de quin és l'estat del trànsit a l'institut. Hola, bon dia, jo sóc la Nayelis. Us parlaré del trànsit a l'Institut Marina. Aquell matí el carrer de la Llagosta sembla ser que estaven col·lapsat per algun motiu desconegut, ja que molts alumnes han arribat tard al centre. L'explicació més probable, però segons ens han informat alguns pares, no és que el carrer estiguessin ple, sinó que els alumnes s'han quedat enganxats als llençols. A partir de les 9 del matí el trànsit ha tornat a la normalitat. Tot i que entre els canvis de classe hi ha hagut algunes corredisses i algun xoc entre alumnes. I a continuació, el Khalid en informa de l'estat del temps en un rap. Fins demà, que passeu bon dia! Massa ràpid, massa lent, només sé que passa el temps. Ho entens o no ho entens, és el rap del bon temps. Hem tingut un cel blau, caloreta i bon temps, per sortir i fer sarau. Ens ha posat molt contents. Ho entens o no ho entens, és el rap del bon temps. És el rap del bon temps. Passam tirants, no ho entens? Vinga tots ben destapats i després ben constipats. Ho entens o no ho entens, és el rap del bon temps. Maig ventós i juny calent, faran bon vi i bon forment. Però del juny endavant el dia es va escurçant. Ho entens o no ho entens, és el rap del bon temps. El juny diu al juliol: jo he plogut, tu fes bon sol. Massa ràpid, massa lent, només sé que passa el temps. Moltes gràcies, Khalid. Totes les coses bones s'acaben i el Superflash Aula d'acollida també ha arribat al seu final. Esperem que us hagi agradat. Tornarem demà amb moltes més coses. Feu bondat!